tots els seguidors de The Group for Music. Primer de tot, saludar-vos. Benvinguts de nou al canal. Ja fa molt de temps que no ens veiem. Esperem que estigueu tots bé i les vostres famílies també, ja que aquest virus ens està afectant a tots. I volíem dir-vos doncs, que això ens ha vingut de cop i no hem sabut gestionar-ho de la millor manera, ja que no ens podíem reunir, que és el més important, per gravar els nostres vídeos. I bueno, ens hem centrat sobretot en créixer per arribar més lluny i ara us explicaran millor els meus companys el nostre projecte. Doncs venim amb ganes de seguir fent projectes, doncs volem demanar-vos disculpes per tot això que ha dit el Joel. Hem fet un gir 360 graus al canal. Ens ha costat, la veritat sí, però hem aprofitat aquest confinament per fer-ho. Ara l'Eloi us ho explicarà millor. Doncs durant aquest confinament, com han dit els meus companys, hem dedicat el nostre temps a millorar el canal, tant com amb les miniatures i amb els vídeos, i futurament farem més vídeos conjuntament que no individualment, però igualment seguirem així. I en futurs vídeos ja podreu veure la bateria incorporada en el nostre canal. Això és degut a que ja podrem gravar la bateria. I... Visca el grup per Music!